Sí, señora Pardo. Bé, bueno, jo volia deixar clar que el grup municipal de Compromís per Godella sempre ha tingut clara la seva postura al respecte de la celebració dels bous a Godella. Tan clara que vàrem tenir la valentia de no autoritzar-los quan tinguérem l'alcaldia. Ho van fer no sols pel maltractament animal que suposa, sinó també pel risc per la ciutadania, que ja va patir 3 morts en anteriors anualitats, sense parlar d'innumerables accidents i també dels problemes de seguretat, incomoditat i de difícil convivència que suposa per a les persones que viuen en les zones afectades i que el darrer any s'ha vist que cada vegada són més. Que no pensem que estos siguin temes menors i ens hauria agradat que tingueren més importància en una moció com esta. Els morts que hi hagueren eren evitables i per tant trobem que aquest tipus d'esdeveniments són una imprudència. Vam fer-lo en aquell moment, el no autoritzar els bous, pel convenciment de que era el més prudent i el més convenient i que el benestar animal ens importava, però també pel respecte a les 1.773 signatures de gent empadronada a Godella, que va ser una dada revisada una a una per a qui encara, perquè encara n'hi ha gent que diu que no eren gent de Godella i tal. I que, d'acord amb la Carta de Participació Ciutadana, es va presentar una iniciativa popular per a que es debatira en el ple l'autorització o no de bous al carrer, i el ple es va manifestar votant majoritàriament en contra d'aquesta autorització i la nostra alcaldessa va executar aquest acord i no va autoritzar l'ocupació de l'espai públic. Ara, es presenta aquesta moció sobre una consulta popular i pensem que no prosperarà perquè la defensa de les persones del Partit Popular i de Vox a les festes dels bous es manifesta, no? I la seva al·legació de la suposada llibertat, tot i que parega a voltes que no és coherent amb les competències en benestar animal i que pensem que la sensibilitat en aquest sentit s'ha de demostrar en tots els animals i no només per a gats i gossos. En qualsevol cas, des de Compromís no volem ni donar suport ni ens abstindrem perquè considerem, com hem explicat, que és incompleta, que en cap moment se parla de quin percentatge de la població ha de participar per a que siga vàlida, ni quina diferència de vots ha d'haver entre les dues opcions, ni quantes vegades s'ha de reiterar aquesta consulta, si anualment, si quan hi hagi canvi de govern. Al remat no tenim la certesa de que representa una major qualitat democràtica que la iniciativa popular, que la iniciativa ciutadana que ja es va fer. I que podria passar que hi haguera inclús menys gent participant o que el sentit fora distint. Per tant, anem a abstenir-nos.